A Palma ha desencadenat una batalla campal. Un centenar de veïns d'origen africà s'han enfrontat a la policia. Hi ha tres detinguts, nombrosos desperfectes al barri i la tensió encara continua entre les comunitats nigeriana i la gitana. Poc després de la mitjanit, els serveis mèdics van certificar la mort de l'home, un nigerià de 33 anys, que es va precipitar des d'un quart pis al barri de Songutleu, de Palma. Encara es desconeix si va caure o el van tirar. Però en saber-se la mort, una vintena d'altres nigerians que envoltaven el cadàver es van anar posant nerviosos i fins i tot els van recriminar que un blanc no pot tocar un negre mort. Va començar una batalla campal entre uns 150 africans i la policia, que va utilitzar material antidisturbis i bales de goma. La situació no es va poder controlar fins passades ben bé 3 hores, amb un balanç de nombrosos cotxes destrossats, contenidors cremats i 3 detinguts, un dels quals portava una destral. Aquest matí continuava un ambient molt tens al barri, ja que els nigerians culpen els gitanos de la mort de l'home després d'una baralla. Molts africans han sortit al carrer, alguns armats amb pals a les mans, demanant justícia i carregant contra el mobiliari urbà. La policia, que ha pres literalment el barri, té greus dificultats per mantenir l'ordre. Els veïns i els comerciants del barri estan vivint amb por la situació, perquè no és la primera vegada que hi ha conflictes racials a Songutleu, on conviuen amb certa dificultat persones d'ètnia gitana amb un nombrós col·lectiu d'immigrants nigerians arribats més recentment.